Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Hay que reducir la desigualdad y hay que aumentar el consumo interno. Y es que de las recesiones se sale con políticas fiscales expansivas, no con recortes. Yo me comprometo a que la ley de dependencia, la sanidad y la educación sean iguales en toda España. Somos todos ciudadanos españoles o residentes. Este es un país que no deja tirada a la gente. España es un país solidario. Luego podemos decir que si hay un poco más de lista de espera, que algo va bien, va mal, pero hay más de 13 millones de personas recibiendo una prestación mes a mes. Mire, señor Rajoy, usted durante estos últimos 4 años expulsó en tan solo un día a 700.000 españoles de la cobertura sanitaria. Però no us enganyeu, no us enganyeu. Aquests talls que acabeu de sentir del debat a 4 ahir a les televisions espanyoles no van ser ni de bon tros protagonistes, ni l'emergència, ni la desigualtat social. No, no van estar parlant entre ells de quines propostes, de quins pactes d'estat farien si arribessin a governar uns i estar a l'oposició els altres per acabar amb la desigualtat. No es van fer ressò de les xifres, que són alarmants a Catalunya. Ahir, el baròmetre de la taula del tercer sector social ens deia que 1.550.000 persones són ateses per entitats socials, que es belluguen a través de les entitats socials 3.000 milions d'euros, dels quals, atenció, 42% són recursos privats. La desigualtat és el retrat que hem de posar davant d'aquest mirall abans d'anar a les urnes. I això ho farem avui, aquí al Matí de Catalunya Ràdio, amb Càritas, amb Intermón, Oxfam, CaixaBank, amb la cooperativa de serveis financers COP57 i amb IDESCAT, l'Institut d'Estadística, perquè són ells que tenen la cartografia d'aquesta desigualtat sense la qual no es poden resoldre un munt de coses. El filòsof Xavier Antich, que té la voluntat de comprendre i ens la contagia, especialment si heu llegit aquest llibre, demà en parlarem amb ell, ens adverteix que moltes persones tenen dificultats per entendre la complexitat del present. I no la tenen, aquesta dificultat, per un dèficit intel·lectual o cognitiu, sinó per pura tossuderia. S'estan ancorats en el passat i no canvien d'escenari. Els tossuts s'aferren a que la realitat és com era i ha de ser com era llavors i no com és ara. I, per tant, es resisteixen a canviar de marc mentals. Ahir el debat a 4 no va ser precisament una exhibició de complexitat. Més aviat al contrari, més aviat simplificació. Bons i dolents, culpables, innocents, corruptes, immaculats, nous, vells. Mireu si era absent la complexitat, que no hi eren els partits independentistes catalans, no hi eren els partits nacionalistes o l'esquerra versale basca, no hi eren els partits gallecs. Aquesta és la complexitat. I mentre no donem respostes complexes, no podrem actuar, ni abans ni després de votar. Un matí, fa unes setmanes, us dèiem que la realitat és en colors i no en blanc i negre per alguna cosa, perquè no és el moment de simplificar, no és el moment d'empobrir la realitat. I menys encara a les portes d'unes eleccions, encara que a vegades els titulars i els eslògans siguin aquests, només per captar els vots.